A Ser Catalunya ha arribat el moment de fer romesco. Buenos días y bienvenidos a Romesco, el programa que hace temblar las estructuras del Star System español. Os habla Gerard Sierra, servidora de ustedes... Gerard, ¿qué estás fent? Calla, segueix-me la beta. Como iba diciendo, os habla Gerard Sierra, servidora de ustedes, pero no estoy solo. Como siempre, me acompañan mis amables compañeros Aida Fita... Buenos días. Así me gusta. I Roger Gil. Com que rulles? Pots saber què fas? Roger, en castellà, sisplau. Uri, pareu tot. Què passa ara? Però per què en castellà si som a Ser Catalunya? Igual el nom de la ràdio et dona una pista de com hem de parlar. A veure, precisament per això, perquè ens passarem tota la vida aquí si no ho fem en castellà. A ver, Ser Cataluña está muy bien, pero tenemos que aspirar a la Ser madre, a la cadena Ser, con Pepa Bueno, Francino, Broncano... Gerard, jo estic molt bé aquí, I a més em queda relativament a prop del poble. Tu saps les voltes que hauria de fer per anar fins a Madrid? A més, Gerard, és que jo ara no puc abandonar Catalunya. Ah, no? ¿Y por qué no? Doncs perquè estic començant una cosa amb un nom. No me importa tu vida. Música, por favor. Os saludamos desde la calle Caspe de Barcelona. Y hoy, ¿de qué hablarás en La Colleja, Roger? Però això és insuportable, Avui a la clatellada no posarem a caldo només una persona, sinó que rebrà tot un esdeveniment sencer, els Jocs del Mediterrani. Ay, sí, los Juegos del Mediterráneo, como Serrat. Qué grande Serrat. Nací en el Mediterráneo. Aida, segueix tu perquè com continua cantant li faré saltar les dents. Gerard, sisplau, pots callar? Vale. Què s'ha deixat de dir Pilar Rahola? Sortirem al carrer a buscar un nou membre de la reialesa. Oye, cuidado, con la monarquía no te metas, Au va. Pues si de quan ets monàrquic, tu? Ai, mira, nois, és igual, m'he cansat. És impossible tenir inspiracions al vostre costat. Quan jo estigui treballant a Madrid i envoltat d'estrelles, ja em vindreu a buscar, ja. Què més voldries? Mira, només em queda el consol que el convidat d'avui pensa com jo. Ah, sí? I per què ho tens tan clar? Perquè és dels meus, un home fort, un home que sap com triomfar a la vida. Què dius tu? Un home de negocis, amb una... Que sí. Però tu, escolta, que encara no hem acabat de dir què farem avui a Romesco. Romesco. És que fins i tot el nom és cutre. Com voleu que algú com jo es quedi en aquest programa gaire temps? Va, és igual, digues. Doncs avui, a Temps de Culebrons, recuperarem una mítica família d'un dels serials amb més èxit del nostre país. El cor de la ciutat. Uau, espera un moment, de debò? Avui parlaràs del cor de la ciutat? Home, sí. Què ha passat? Ara ja tornes a interessar-te pel programa? Aida, digue'm, sisplau, de veritat que parlaràs del cor de la ciutat, sisplau. Que sí, pesat, hosti, parlaré del cor de la ciutat, ho acabo de dir. Però quina obsessió tens tu ara amb el cor de la ciutat? Que quina obsessió? Doncs que és la sèrie de la meva infància. Lo normal seria que la sèrie de la teva infància fos Doraemon o Bola de Drac. Ara entenc moltes coses. No riguis el cor de la ciutat, Ai, senyor, com toca aguantar. En fi, vosaltres recordeu que si voleu estar al cas de tot el que envolta aquest programa, ens trobareu a totes les xarxes socials a @romesco, amb 2 U's. I ara sí, comencem! Torna-li, imbècil! Romesco, millor que la salsa rosa. Avui, l'ex Luthor de Metròpolis, el doctor Doom de la nació de Latveria, el padrino de Breda, ens farà una oferta que no podrem rebutjar. Serà aquest l'últim dia de Romesco? En uns instants ho descobrirem a Ser Catalunya. Ser Catalunya, serveis desinformatius. El cor de la ciutat no es toca, ha quedat clar? Claríssim. Doncs va, a llegir notícies. Xavier Sala i Martín, diagnosticat com a daltònic. L'única persona del món amb una quota de micròfon a l'alçada de Pilar Rahola, el Xavier Sala i Martí, ha estat diagnosticat amb daltonisme pels dissenyadors de la Universitat del Parque Nacional de Aguas Torcidas. El text científic, emès per aquesta prestigiosa facultat, afirma que no és l'economista que no sàpiga combinar, sinó que senzillament confon els colors. Tenim algun arxiu que recolzi aquesta hipòtesi? Un equip de Romesco s'ha desplaçat fins a Andorra per parlar amb Cayetana Pearson, una famosa eminència dins del mundillo xic, i aquestes han estat les seves declaracions. N'hi ha que veure, carinyo, però com vols que Sala i Martín no sigui daltònic? Si no sabria combinar una americana de amarillo cromo con unas náuticas ambrosia suave. Mira, cariño, com deia el meu dotze marit, si una persona no sap vestir, o és daltònica, o no tiene 12.000 euros para contratar un personal shopper.
Xinxan es fa la primera palla. El pompis més famós de Catalunya, fins i tot més cèlebre que el cul de la lleona, Shinosuke Nohara, per fi ha fet el salt a l'adolescència. Després de revisar la seva brossa durant 75 dies consecutius, Romesco es pot avançar en exclusiva que o bé Xinxan té un refredat crònic o bé ha après a fer escopir la seva trompa. Tenim algun testimoni que ho corrobori? La Misae, l'Hiroshi i fins i tot en Nabat han fet muts i a la gàbia, però un veí de Kasukabe ha volgut contestar les preguntes que li han fet per telèfon. Així que s'ha fet gran, Me n'alegro. Al veure cada dia llençols estesos al pati dels Nohara, pensava que en Xinxan tenia problemes d'incontinència a la nit. Però que hagi après a fer escopir el calb és motiu de celebració. No sé si això hauria de ser motiu de celebració, però després d'aquestes declaracions, podríem dir que aquesta notícia li hem... No, jo això no ho puc dir. Va, noi. Gerard, no siguis tiquis-miquis. Que no penso dir-ho. Que li hem tret tot el suc a la... Ah! Guarro. Quim Masferrer es queda fònic. TV3 torna a suspendre l'emissió del Foraster després de que el seu presentador es marqués un Ariel, és a dir, es quedés sense veu en el pitjor moment possible. A les beceroles del seu segon monòleg a Castellfollit del Boix, comunitat veïna de Sant Esteve de les Raures, el famós presentador es va quedar mut a la primera fase i es va haver de suspendre l'espectacle. Així van ser les seves primeres i últimes paraules. Bona nit, Castellfollit del Boix! I recordeu, totes les notícies que acabem d'explicar no són certes. De moment. Romesco, millor que la salsa rosa. Ja ho sabeu, la frenètica actualitat de l'agost no permet a la tertuliana per excel·lència parlar de tot. I com que ens agrada que estigueu ben informats, nosaltres ens sacrifiquem i fem la feina que ella no té temps de fer. Què s'ha deixat de dir Pilar Rahola? Pilar Rahola, hola, hola, Pilar Rahola, hola, hola. Una setmana més, l'Aida ens porta la notícia que s'ha oblidat de comentar la nostra estimada Pilar. I ha sortit de la redacció de Ser Catalunya per donar veu a la gent normal, a la gent del carrer. A la gent del carrer que un dia, qui sap, potser es converteixen en caps d'estat. Com? Perquè, a veure, jo no estic massa posada en política, tot s'ha de dir. Ja. Però ara, el tema de la independència sembla que tira endavant, no? Sí. No, deixa que s'expliqui, a veure, digues. A veure, ara Espanya té un govern socialista. Doncs suposo que ens deixaran fer un referèndum i tot això, per tant, la república està més a prop, no? Toca. Són tantes les coses que t'hauríem d'explicar, Aida, i mira, només tenim un estiu, així que és igual, tira. Doncs he pensat, escolta, si tenim un país nou, faran falta uns reis, no? Aviam, però si tu mateix has dit que suposadament estàvem a prop de la república. Ah, i se suposa que perquè siguem una república no podem tenir reis? Bueno, és que sí. Quanta feina, Vindria a ser És que, això. tios, teniu una ment tan tancada de debò, Total, que he anat a buscar els hereus del tro d'una possible futura Catalunya independent. Per cert, de res, Quim Torra. A veure, jo no els has anat a buscar? Doncs hi vaig estar donant voltes i em vaig dir: hi ha un millor lloc a Barcelona per buscar membres de la reialesa que Palau Reial? Clar. A Palau Reial només hi viuen reis i princeses, Home, Palau Reial és a Pedralbes. Què et penses, que la infanta Cristina vivia al barri de la Mina? Mira, a vegades em sorprens amb aquests atacs de lucidesa que tens. Bé, doncs us presento a la primera candidata. Li dic que ella podria ser la reina de Catalunya. Voleu saber com ha rebut la notícia? Pues molt sorpresa, no? Ara no sé si estic preparada per regnar a Catalunya. Bueno, potser sí. Clar, hi ha una condició, que és que t'hauries de casar amb Froilán. Pues llavors ja no? Sí, hombre, perquè es dispari el peu. Aviam si em dispararà a mi. Ai, pobre Froilán, a veure, és veritat que es va disparar al peu, però una cosa és disparar-se un mateix i l'altra que un rei dispari a altres membres de la seva pròpia família. Què passa? Canvia de tema, ràpid, Roger, canvia. Aida, una cosa que potser no ve a cuento, però aquest àudio no s'escoltava gens bé, no? Sí, és que, o sigui, no sé què va passar, però quan tenia el micro mirant cap avall, s'escolta així com malament. Jo no ho entenc. Ah, cap avall. No, sí, no sé Mira, què passa. Només espero que no ens estigui escoltant el senyor de la Serra. Doncs si no ens està escoltant, es perdrà el primer discurs de la possible nova reina de Catalunya. Escolteu. Ciutadans de Catalunya. Pues no sé, aquí estic, caiem de Queen. I llavors em puc posar a cantar la cançó de Queen. Don't stop me now, I'm having such a good time, I'm having a bun. Stop me now, I'm having such a good time.
Miquel Iceta entrant per l'estudi de la cadena SER. A tota màquina. Doncs mira, fa pinta que si aquesta noia fos la reina també seria molt campechana. Sí, però potser és massa simpàtica i tot. O sigui, me l'imagino cantant en recepcions així oficials i no sé si encaixa gaire en aquests ambients tan aristocràtics. Donaria un altre puntillo, home. Sí, però... això sí. Potser no es faria amiga de la Letícia, però jo crec que el rei Juan Carlos voldria conèixer-la com a mínim. Ben vist, però tot i així, podem buscar més candidates, Aida? Els teus desitjos són ordres per mi, senyor Gerard. Bé, doncs segueixo caminant per Pedralbes i em trobo amb una altra noia. Aquesta és la seva reacció quan li dic que és l'hereva del tro de Catalunya. Em deprimeixo a fondo saber que tinc sang real a les venes. Sempre he pensat que tenia família anarquista i després saber que sóc l'hereva que tinc sang borbó. Una de les condicions seria que t'hauries de casar amb Froilán. És que a sobre soc molt boll, és que no he anat mai al llit amb cap home i no podria començar amb el Froilán, saps? Vull dir que m'ho poses molt difícil. És que a sobre soc molt bolla. Potser que estiguem davant de la persona menys adequada de tota Catalunya per ser la reina del país. A Aida no li faria gaire il·lusió. Sí, Aida, no tens gaire ull clínica, la veritat. Tio, nois, és que no us han dit mai que la intenció és el que compta? Sí, molts cops. És que vaig veure... Segueix. A veure, vaig veure que portava una xapa de Felip VI i vaig pensar, aquesta noia és fan dels Reis. A veure, una xapa de Felip VI amb el discurs que té aquesta noia, n'estàs segura? Sí que la portava. I a més, és que Ai. o sigui, no s'ho creureu, la molt burra Sí. portava la xapa al revés, amb el rei cap avall. Ah. És que, de veritat, si no fos per mi, jo... No, Ai. sí, no. Avui, Aida, de debò, t'estàs coronant. Jo? No, que va, jo no. Però aquesta noia potser sí. Escoltem el seu primer discurs oficial. No, perquè jo, si fos jefa d'estado d'un lloc, pues ja que sóc la jefa, perquè he de donar explicacions. Ei, mira, doncs té caràcter, la tia aquesta. Soc republicà, però escolta, si hem de tenir una reina així, que parli així, d'aquests modals, doncs jo crec que voto a favor. No. Ja penso com els socialistes. Oi. És veritat. I tot el que ens estalviaríem a la nit de Nadal, no hi hauria discurs. Com es deia aquesta noia, Aida? Sofi. Doncs escolta, Sofi primera, reina de Catalunya. Sofi primera! Sofi primera! Sofi primera! Doncs em sap greu, nois, però em va dir que ni parlar-ne. No. Així que vaig seguir caminant per la zona a veure si trobava algú disposada a casar-se amb Froilán i convertir-se en la nova reina catalana. Escoltem una nova candidata. Hòstia, em puc quedar els diners sense ser part de la família? Una de les condicions seria que t'hauries de casar amb Froilán. Vale, fins aquí has acabat el contracte. No, llavors passo. Home, si em puc divorciar el dia següent, sí. No sé, és que no te toco ni con un palo, saps? Oh, per favor. Digue-li tonta. Aquesta és la més intel·ligent de totes. Es queda els diners, se separa de Froilán i D'aquí? de Froilán. I ni peu al tret ni res, tu. Sí, total, i un divorci més a la Casa Reial tampoc es notarà. Però a veure, jo no entenc aquesta mania que té tothom amb Froilán. Fa unes setmanes vaig llegir en un article que havia provat amb un temps rècord 5è d'ESO. Sí. I ha de ser superxungo, perquè és que jo em vaig quedar quart. Sí, jo igual. Sí, això és veritat. No, però no li treiem mèrits, També té coses bones. I tant que té coses bones. I atenció, perquè crec que m'he topat amb algú que aprecia les bondats del jove Froilán. Us presento el candidat perfecte. Candidat? Un home. Clar, és que qui ha dit que la nova Catalunya independent no pugui tenir una família reial però LGTBI? Qui li diu que no a Froilán? Si és l'ànima de la festa, sóc que no m'avorriria mai amb ell. A banda d'això, recordo que quan era petit, a la boda de la seva tieta, va clavar-li una puntada a una de les seves cosines. I mira, això demostra que és un home que li van les hòsties i, bueno, a saber com és al llit, saps? Ui, que això comença a anar-se'ns de les mans. No m'avorriria mai amb ell, Hi ha intimitats d'en Florian que preferiria no saber. Tens un problema amb Froilán. Bueno, i més d'un. Per què no? Perquè a qui no li agrada un home salvatge al llit? Ai, però què és en Froilán? Treu la música, treu-la. No? Ha dit, és un home que li van les hòsties. A partir d'aquí ja el que vulgueu. Ja em perdonareu, però a mi això em tira, diguem, raro, però una mica enrere. Potser sóc jo, però com aquestes modes en què no han arribat al poble... Mira. Però bueno, nois, així què? Creieu que ja hem trobat l'hereu català al tron? Mira, a mi m'és igual, perquè els veig molt violents els dos i no vull rebre. Doncs així, tinc l'honor de dir-vos que una possible, hipotètica i estrafolària Catalunya independent ja té reis. Crideu tots amb mi: Visca els reis de la República!
però que m'heu de seguir, burros! Ai, Davina, seu, que t'hem d'explicar una cosa. Sí, que per favor, jo no entenc res, de veritat. Calla. El Romesco es menja, s'escolta i es segueix a les xarxes. @Romesco amb 2 U's. La clatellada. Un dissabte més comença l'espai radiofònic preferit de Ferran Monegal, La Clatellada, una crítica al món de la comunicació. Amb la gran diferència que el que mossega aquí és l'únic de l'equip que no té el títol de comunicació. Ja, és veritat. I saps que tampoc tinc, un puto canari que m'escrigui els guions, perquè si el tingués segur que em denunciaria per explotació animal. És que no hi ha dret, Maleïts sindicats d'aus escriptores segur que tampoc paguen l'IVA. Com? Jo t'ho juro que flipo molt amb ella, Gerard. El cas és que avui a la clatellada serà diferent perquè en comptes de posar-vos en alerta per les desafortunades declaracions d'un famós, posarem a caldo el més cèlebre esdeveniment esportiu d'enguany. El Mundial. L'única competició capaç d'eclipsar un Mundial. Els Jocs del Mediterrani de Tarragona. És escoltar aquesta cançó i sembla que tot vagi com a càmera lenta, no? Igual de lenta que aquesta edició dels Jocs del Tarragona, perquè enguany, atenció, es va celebrar la competició de l'any passat. Es veu que no arribaven pel 2017. I pel que jo recordo tampoc van arribar a l'edició d'aquest any. Recordes bé. Com segur també recordaran els nostres oients, els Jocs de Tarragona van ser com un partit d'André Gómez, un cúmul de despropòsits. La veritat és que veure totes aquelles grades buides era bastant impactant, Pues haig de repassar totes les desgràcies esportives i extraesportives dels Jocs del Tarragona, doncs per què no ho fem amb estil? Com? Fent un carrusel de despropòsits. Atenció, perquè sembla que tenim una última hora dels Jocs del Mediterrani. Ens amplia la informació la nostra experta en àrbitres, Aida Fita. Què ha passat, la Fita? Què esteu fent? Tot just és el segon dia de competició i els jutges de lluita es declaren en vaga perquè no se'ls ha pagat ni dietes ni allotjament. Off the record, un dels àrbitres m'ha dit que si l'organització vol gent que treballi gratis, que truquin els becaris de Jordi Cruz. Alerta, perquè ara qui ens demana pas és Gerard Serra des del pavelló de bàdminton. Què ens expliques, Serri? Serri? Els guanyadors de la final de bàdminton masculina, les raquetes franceses, s'ha marcat un Marta Sánchez. Després d'un error de megafonia, han cantat la marsellesa a capella. És això que vols? Ens animem una mica més i sortim d'aquesta monotonia del Gerard perquè connectem ràpidament amb les piscines tarragonines perquè tenim novetats. No és així, Aida? Així és, Roger! La catalana Mireia Belmonte s'ha cansat de fer l'estàtua, o com es coneix a la selecció, de fer un De Gea. I s'ha encarregat ella mateixa de posar les medalles a les guanyadores. És molt llarg, això. Ojo, perquè salta la sorpresa, el 3x3 que estaven disputant Espanya i Eslovènia, ja que s'ha suspès perquè la pista s'enfonsava. Ens amplia la notícia el nostre corresponsal desplaçat allí. Què t'expliques, Jerry? Jerry? Jane? Tornem la connexió... Ja està bé amb la broma, no? Ja està bé. Què és això de dir els noms malament? Ni Serri, ni Geri, ni històries. Home, Gerard... No, això no és propi d'aquest programa. I el carrusel, això d'on A surt? mi m'agradava! Aquest carrusel dels despropòsits és com els Jocs de Tarragona. Arriba tard i és a sabador. Ara tornem a la clatellada, sisplau. Va, continuem. A qui has trucat aquesta setmana? Els pares de l'alcalde de Tarragona. Molt bé. He pensat que com que l'alcalde és el màxim responsable del fracàs dels Jocs del Mediterrani y sobre tot després d'aquestes declaracions. Cosas que pasaron en los primeros días pasan en cualquier evento de este tipo a centenas. Y en este caso se han mantenido 4, 5, 6 cositas como si fuera la muestra de lo que han sido estos juegos. Eso es tremendamente injusto. Doncs com que nosaltres no pensem que a cada edició dels Jocs del Mediterrani es fuguin atletes de la competició, hem decidit parlar amb la mare del màxim responsable perquè l'escarmenti. Però ja saps parlar àrab? Com, perdona, què? Home, que ets porro. O sigui, en quin idioma creus que parla l'atleta tunisià que es va escapar dels Jocs? En català?
Abans he dit que assenyalaria el màxim responsable dels jocs, l'alcalde de Tarragona. És que no se n'entera de res. No. Perdona, és que quan no parlo jo m'avorreixo. En fi, com cada setmana parlaré amb la família del protagonista perquè li pegui una clatellada al seu fill. I ja us puc avançar que la família Ballesteros sembla sortida de Joc de Trons. Què va? Carden entre germans? Ai, de què dius, per favor? Home, és que com que ha dit que era com Joc de Trons... I per tu Joc de Trons es basa en el sexe entre germans? És igual, no contestis. Doncs no, Aida, no. Malauradament no parlarem de sexe entre germans, bàsicament perquè ho farem amb l'àvia de Ballesteros. Com? Lo de xerrar, mal pensats, però del que sí que xerrarem és sobre la batalla de poder de la família. Diga. Hola, buen día, que truco a casa de los Ballesteros. Sí. ¿Usted qué opina de la gestión que hizo su nieto sobre los Juegos del Mediterráneo? Ay, yo qué sé. Si somos familia, no lo conozco. Si te he visto no me acuerdo, ¿no? Ahora que han salido mal. Sí. ¿Usted los vio, los Juegos del Mediterráneo? Yo sí. ¿Y qué opina usted? Oh, mira, yo qué sé. Pues no se no preocupe. opinamos porque no sabemos nosotros lo que ellos opinan. Igual hay que votarla de alcalde a usted. Ah, puede que sí, ¿eh? Sí. a lo mejor iríamos más bien. Una àvia que no reconeix el seu fill. Una disputa familiar que pot arrossegar una comunitat autònoma a la guerra. Al tron de Tarragona només hi ha lloc per un. Roger, que sapeu allò, Toni, aquesta era l'àvia de Ballesteros, ni hi ha lluita de poder a Tarragona ni res de res. Doncs a mi m'agrada més la versió d'en Roger, Sí, a mi m'agradaria dormir amb la Daenerys Targaryen, però la realitat és la que és. Que passes les nits sol? No. El que vull dir és que aquesta dona, com cada setmana, no és de la família del protagonista. No t'avancis als esdeveniments, Gerard, perquè avui sí que hem parlat amb algú de l'entorn del protagonista. Ui, sí. Qui ens portes ara? El fill del net de l'avi de l'alcalde de Tarragona? Però a veure, Gerard, el fill del net de l'avi de l'alcalde no és el mateix alcalde. És igual, el que sigui. Va, escoltem aquesta gran troballa. Sí. Hola, bon dia. Que truco a casa dels Ballesteros? Sí. Trucava per preguntar-los i què en pensen vostè dels Jocs del Mediterrani. Estupendament. Estupendament, van funcionar? I tant que sí, molt maco. Trucàvem perquè com que vostè és familiar dels Ballesteros, doncs preguntàvem... Bueno, família una mica a llum, però sí. Ostres, això sí que no m'ho esperava, però és real. Real com la vida mateixa, Gerard. Ara m'has arribat al cor. 3 programes i per fi hem pogut parlar amb amb un familiar de veritat. Pensaves. La feina ben feta sempre té recompensa. Bueno, és que era inevitable que l'acabés encertant trucant aleatòriament. Com? De debò que truques així? Calla, Aida, és que no sé per què... Què passa? No té res de dolent que truquis de manera aleatòria a telèfons de les pàgines blanques que comparteixen cognom amb el protagonista? Ja parlarem tu i jo, Roger, ja parlarem. Bueno, però aquest cop ha funcionat, no? Va, acabem d'escoltar l'opinió d'una familiar de l'alcalde Ballesteros sobre els Jocs de Tarragona. És que aquí ho van veure tot una mica buit. A la plaça de Toro estava ple cada dia. Ostres, me n'alegro. Bueno, és que entre estadis buits, atletes fugats i que els Jocs eren del 2017, a vostè li sembla que van ser bons jocs? No, home, no, eso no res. Vostè segueix pensant que el vostre familiar, l'alcalde, ho va fer bé? Jo sempre penso el mateix. Doncs molt bé, moltes gràcies, De res. Bueno, molt bé, no? Com que molt bé? Si els jocs van ser un desastre? No, si jo deia que molt bé la relació d'aquesta senyora amb l'alcalde. Comparteixen la mateixa opinió que el seu familiar. Mira, i costa molt trobar opinions que parlin bé dels Jocs de Tarragona. Ho puc assegurar després d'haver trucat a molta gent de l'entorn de Ballesteros. Sí, no cola, mira. Després del programa queda't un moment, sisplau. Sí, jo em quedaria, Gerard, però just avui en sortir d'aquí he d'anar a regar el meu cap. No, de cactus... Abans d'acabar només vull dir que tant de bo s'organitzin aviat uns altres Jocs del Mediterrani a Tarragona. Vale, no ho hem petat en organització, però... I les risses que ens hem pegat. Bueno, va, sí. Moltes gràcies, Roger. Fins la setmana que ve, suposo. Aquest migdia, l'empresari més corrupte de Girona posarà la integritat de Romesco entre l'espasa i la paret. Quin és el preu de l'amistat? Serà la Déu d'en Gerard? La resposta d'aquestes preguntes i moltes més en breus moments. A Romesco. Temps de colabrons. Capítol 18.547. Aida, després de dir-me que avui parlaràs del cor de la ciutat, tinc les expectatives altíssimes. No pots fallar-me, Tranquil, Gerard, que no et fallaré. Vale, I de quin dels 3.000 personatges que va tenir la sèrie parlaràs?
T'estàs rient del cor de la ciutat? Home, ja, que no hi ha més, tia. Tranquils, avui no parlarem només d'un personatge, sinó d'una família sencera. Aquesta setmana, a temps de culebrons, com no podia ser d'una altra manera, la família Peris. Na, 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 na. Canteu amb mi. Na, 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 na. A veure, he d'admetre que ho tens molt difícil per poder resumir gairebé 2.000 capítols del cor en el temps que dura una secció. Roger, res és impossible. Però sí, senyors, es van fer 1.906 capítols del cor de la ciutat. Pocs. Collons, que dius que per 94 que faltaven arriba als 2.000. Ara, o més, o 3.000, o 4.000... O... Doncs la sèrie va començar el 2000 i va durar fins al 2009. Estava ambientada al barri de Sant Andreu de Barcelona, excepte durant 2 temporades que es va traslladar a Sants. Sí. Tot i ser una sèrie coral, si hi ha una família que és la protagonista, aquests són indiscutiblement els Peris. Sí, senyora, la millor família de tota la ficció catalana. Calma, doncs calma. Els Peris. Ja. Si em deixeu, sisplau. Perdó. Els Peris eren el matrimoni format per la Cinta i en Pere, tot i que tothom li deia Peris. I els seus 2 fills, la Laura i en David. Laura Peris i David Aquesta va ser la primera intervenció de la família Peris al setembre del 2000. Vull sorpreses, David? Ja et vaig dir que em va anar bé. Sí, home, sí, a tu sempre et va tot bé. A mar de bé, va, massa bé. Ja saps com hem quedat. Si no aproves la selectivitat, a pencar i sagrat. Però et dic que he provat, home. Sí, home, ja ho veurem. Aquest amb qui parla en Peris és en David, el seu fill petit, un noi tranquil, gens problemàtic. Només tindrà una petita època skinhead amb uns nanos molt macos que cremen coses i apallissen gent. I, òbviament, suspendrà la selectivitat. Mira, no et posis amb en David, que en el fons té bon cor. Per sort, la família Peris té a la Laura, que és la filla exemplar. Sí. És l'orgull dels Peris. I està embarassada. Però ja portem 3 seccions i ja sabeu com van aquestes coses, oi? Sí. La Laura contrau la sida. Ai, pobreta, ja me'n recordo. Però no tot són males notícies, tranquils. La Laura acaba trobant l'amor de la seva vida, en Marcel. Veus? Gerard, vols fer tu la secció? Ai. Val, que se l'estima en la salut i la malaltia. I quan el fill de la Laura està a punt de néixer... Ai. La Laura mor en un accident de cotxe. No! Hòstia, més que la família Peris són la família Kennedy, tantes desgràcies. No em facis riure. Com que la Laura va morir, la Cinta sentia que necessitava un canvi a la seva vida i s'embolica amb en Guillem, que va tenir una vida anterior fent de majordom d'en David Güell a Plats Bruts. La Cinta ho té clar, deixa en Peris i se'n va a viure amb ell. Però li ha de sortir alguna cosa bé amb aquest home? O Espera, Roger. Ara us he de posar en context, val? La gent de Sant Andreu cada estiu participava en una obra de teatre i aquest any en Peris feia d'actor protagonista. I quan el seu personatge està a punt de suïcidar-se, se salta el guió i comença aquest discurs. Per què collons m'he de rendir? Però què cony fot? Està canviant el final de l'obra. La vida m'ha fotut molts cops. Quan va morir la meva filla, era com si jo m'hagués mort. Però vaig continuar endavant. I això és el que faré ara també. Molt bé. Trauré forces d'on sigui i aprendré a viure sense ella. Ole, I si algun dia torna... Aquí va tornar la Cinta. La Cinta està tornant. Si algun dia torna, ho deixaré tot per dir-li que encara l'estimo. Has tornat. Per sempre. Si tu el vols. Bravo! Que maco! El cor de la ciutat és la millor sèrie de Catalunya, d'Europa, del món. I hauríem de donar premis Òscar, Goya, BAFTA, Globus d'Oro, Ondas i Tea Ràdio, tots. I una estàtua de Pep Anton Muñoz de tots els ajuntaments de Catalunya. Tot pagat. Doncs, amb aquest moment tan èpic en un teatre ple de gent, la Cinta es va adonar que l'amor de la seva vida és i serà sempre en Peris. Que maco, ostres! De fet, 2 anys més tard, la Cinta queda embarassada i naixerà la Carolina. Per tant, la família Peris torna a tenir 2 fills. I recordeu en David? Sí. Doncs segueix fent de les seves. Ara s'ha centrat una miqueta i ha decidit dedicar-se a la cuina. I munten amb l'Ivan un negoci de càtering. Ai, l'Ivan. Home, un dels avantatges de ser cuina i skinhead és que difícilment els clients trobaran un cabell al teu plat. Que no, que ara ja no és skinhead. Però escolteu, que ve un altre problema. L'Ivan és l'actual parella de la Marta, l'amor de tota la vida d'en David. I l'Ivan és una mica gelós. Ivan, cabron. Tant que manipula els fogons de la cuina amb la intenció de cremar-li el menjar, però li acaba cremant alguna cosa més.
el local de càtering acaba explotant pels aires. En David se'n surt, però decideix marxar de la ciutat. Se n'anirà a París a estudiar cuina i demanar a la Marta que l'acompanyi, però a últim moment es fa enrere. És que, Marta, per què ho vas fer? Per què no veus que esteu destinats a estar junts, ostres? Mira, si amb 2.000 capítols o més no estan junts, potser la relació és que igual és que no funciona. Tu calla. A veure, Aida, segueix. En David va acabar tornant o no? Sí. I sabeu quan la gent canvia? Sí. Doncs en David va tornar de França amb aires renovats. Tan renovats que no té el mateix aspecte. O sigui, és una altra persona, però és que ningú se n'adona. Jo no ho entenc. Tothom li diu David, tothom el tracta de David, però és que no és en David. Sí que ho és. Aida, a mitja sèrie van canviar l'actor que feia de David, en Quim Gutiérrez. Va deixar d'interpretar-lo i va passar a fer-lo l'Aleix Rengel. Bueno, el que sigui. Total, que aquest David estrany torna a Barcelona i munta un negoci, però per variar no li surt bé. Total, que li acaben fent xantatge. Si no paga 600.000 euros, el denunciaran i acabarà a la presó. I com se suposa que treurà aquests diners? Doncs venent-se al pis i al bar de Sant Andreu. Sí. Renuncien a la seva vida per salvar el seu fill. Ho perden tot. Se'n van a Sants destrossats, lluny dels seus amics de sempre. Aviam, jo no vull ser aguafiestas, però si Sants està a 25 minuts del metro de Sant Andreu, vull dir, jo tinc més lluny la ràdio. Que callis, no et posis amb el guió, vale? Doncs en David se sent tan culpable i està tan obsessionat per tornar al bar als seus pares que es casa amb una dona molt rica, l'Alícia. Sí. L'Alícia té uns 50 anys i en David en té uns 25, perquè us feu una idea. Escolta, som uns malpensats. Per què rica ja no la pot estimar de veritat o què? Home, no sé si la pot estimar o no, però és que al cap d'uns mesos l'Alícia apareix morta al cel obert del seu pis. Bueno, què passa? En David no hi té res a veure. David, estamos contigo. Jo no ho estaria tant, eh? No sóc innocent, papa! Jo vaig matar l'Alícia! Aquí en Peris ho estava escoltant. Ai, Peris ha caigut! Què et passa, papa? Ai, papa, Peris! Ai! Què va passar? Doncs sí. En una discussió, en David va matar sense voler a l'Alícia fent-la caure per la finestra. Sí, lo típic, no? Lo típic que tires per la finestra sense voler a algú. No et posis a manta. Què? Però què fas? Ara, home, no piquis. Va, nois, sisplau, us voleu comportar? Que el paper d'idiota en aquest programa el tinc jo. Bueno, sí, és veritat. Sisplau, bé, a tot això, com heu comprovat, en Peris comença a tenir problemes de cor i és en aquest moment on descobrim d'on ve el nom de la sèrie. No va així. Ah, no? Doncs fent-se revisions al metge, en Peris coneix l'Àngela, una actriu de doblatge que també, com ell, pateix de cor. I, ai, amics, a poc s'enamoren. I sí, deixa la cinta. Però si s'havien reconciliat en un teatre ple de gent fa 3 minuts, dona. Que han passat molts anys, vale? I si la cinta no en tenia prou amb quedar-se sola, li diagnostiquen un tumor cerebral. I morirà al final de la 7ª temporada. Sí, la 7ª. Però abans de morir, es fan amigues amb l'Àngela i entre les dues compren el bar Peris. Els Peris tornen a Sant Andreu! Al cor de la ciutat, A Sant Andreu sembla que tot es calmarà. En Peris es casarà amb l'Àngela i en David tornarà amb la Marta. I ara sí, tindran un fill! Per fi, aquesta família mereix ser feliç. Què, Gerard, t'ha agradat el resum que he fet? Que si m'ha agradat, m'ha encantat. Mira, només m'ha semblat en Roger. Bueno, ja està bé, no? Aida, m'has fet venir tantes ganes de mirar aquesta sèrie que la tornaré a mirar per 4ª vegada. Vaig a Netflix a mirar a veure si l'han penjat. Sí, tu sí que estàs penjat. Què fan tots els meus col·legues Sant Andreu? No teniu un altre lloc on anar a cagar? Romesco, amb Gerard Serra, Aida Fita i Roger Gil. A Ser Catalunya. La setmana passada un tractor, ara això... Començo a estar una mica cansat d'haver d'agafar mitjans tercermundistes per desplaçar-nos a fer entrevistes. Però si hem vingut amb bus, tros de pijo! I teníem posada una pel·li superguai. Aida, Sol en casa 2 no és superguai. Ets un exagerat, tio. No, exagerat no, senzillament demano uns mínims a la vida, no com vosaltres, que sou uns feliços que en qualsevol cosa. Sort que el convidat d'avui m'entendrà. Celebritat de mentida. El nostre convidat d'avui és tot un senyor, un home respectat a totes les comarques gironines. És un honor per nosaltres entrevistar a un empresari i un veí il·lustre de Vent del Pla. Amb tots vostès, Josep Monràs. Descobreix-te i sentiràs que el destí serà teu. Bon dia, jove. Durarà molt aquesta entrevista? Acabem de començar. Sé qui gaudeixi de l'entrevista, home. Mira, noi, sóc un home de negocis, no puc perdre el temps en programets de ràdio. Ai, ja m'afanyo. Començarem precisament parlant dels seus negocis. Una de les seves principals fonts d'ingressos va ser el prostíbul que va muntar a les afores del poble. Cas un seu, que no era un prostíbul, era un hotel. Home, no, i a més no està en actiu. L'hotel va tancar.
clar, es va donar que era un negoci horrible i va decidir tancar-lo, oi? Què collons? El vaig tancar perquè van muntar aquell macroputiclub a la Jonquera. Una bona merda. Parlant de merda, vostè va intoxicar l'aigua de tot vent del Pla per un vessament de purins provinent de les seves... No, Sí, va ser... No? No, allò va ser un accident. Allò va ser un accident, una peça que es va trencar. I quan la vam arreglar ja era tard, ja havia contaminat tot el poble. I aleshores, clar, no em va donar la gana dir que havia estat jo. Tu què havies fet, xato? Què hauries fet? No, jo al seu lloc... Clar, no igual sé. que jo. Segurament. Tira. Entenc, doncs, que no vol parlar d'aquest No, episodi. això, tancat. Val. Doncs, Josep, expliqui'ns com és la vida vent del Pla. Han canviat moltes coses 10 anys després? Què va, home, tot segueix igual. Aquest poble no vol avançar, està anclat en el passat. No ho dirà, perquè va perdre les eleccions una altra vegada. Cas un seune, si els veïns d'aquest poble són burros i no saben diferenciar un bon alcalde d'un quità freda, jo no hi puc fer res. Aleshores, qui és ara l'alcalde de vent del Pla? Calla, no m'ho faig dir, no m'ho faig. Quina vergonya, home, quina vergonya. Ai, qui és? En Ramiro. Oh, el del bar Tramuntana. El mateix. Exclusiva Romesco. Però i el bar qui el porta ara? El bar va tancar. Oh, quin greu, què diu? Però si era tota una institució pel poble. Què collons institució? Per què penses que va tancar? Vaig obrir un Starbucks a la plaça Major i en 4 dies van perdre tots els clients. Vostè ha obert una franquícia de Starbucks a vent del Pla? Exclusiva Romesco. És que quan no li surten els diners per les orelles, m'avorria. I vaig dir-me, Josep, fa temps que no ensorres el negoci d'algú. I mira, solucionat. Ai, però treu això d'aquí, fora! És la Carme, la meva gallina. Carme? Petites. És que també he muntat una granja de gallines i aquesta m'ha agafat carinyo i sempre ens segueix fins a casa. Oi que sí, Carmeta. Però, escolti, Carmen era el nom de la seva dona, precisament. Sí, senyor, tens bona memòria. L'única diferència entre elles dues és que una amb ponous i l'altra me'ls tocava. I sentiràs que aquest temps perdut. Tornem a la vida vent del Pla, doncs. Com estan els veïns? Els veïns? Una colla de borregos amb una vida molt avorrida. En Julià segueix curant animalets, la Teresa curant personetes. Bé, tot com sempre. I en Biel i l'Isona deuen estar enormes, ja. L'Isona va tornar a viure a Barcelona i ja s'ha tret 2 carreres. En Biel, en canvi. Ai, què? Què li ha passat? No, res. Encara està acabant el batxillerat. I les males llengües diuen que vol estudiar filosofia. Què diu? Quin disgust per la família. Com s'ho ha pres la Teresa? Escolta, Marrec, què ha passat amb la Teresa? No vau parlar d'ella al primer programa? No em facis perdre el temps, va. Oh, Josep, que ens vas escolta? Ai, quina il·lusió! Que sàpigues que pots recuperar el podcast sempre que vulguis a romesco.cat i a totes les nostres xarxes socials. Ah, quina gràcia que ens escoltis, Josep. Doncs sí, però tracten de vostè, si no et fa res. Ai, perdó. Sí, us he anat escoltant. Escolta, no voldries passar el nou Ricard Ostrell? Com diu? Sí, fer el salt de la ràdio a la tele. Vols dir que això del Romesco no se't queda una mica petit? Home, evidentment. Jo aspiro mínim a TV3 i per sortir del pas. Tinc una oferta per tu. A Vent del Pla Televisió necessitem personal jove. Però que també ha muntat una tele? Collons, és que si no aquest poble està mort. Ja veus com m'ho agraeixen, colla de desgraciats. I quina és la teva oferta, exactament? Que en tractis de vostè, t'he dit. Sí, que en tractis de vostè, carai. Estic buscant el presentador d'un nou reality show, Gran Ermitaño. He posat càmeres a Cal Brinco sense que se n'adonin i ensenyarem els millors moments. Què et sembla? Molt guai. Bona idea, no? Sí. Perquè de quan estaríem parlant així pel cap baix? Home, jo no sé, jo puc oferir uns... Escolta tu, fot el camp d'aquí. Ai, de què dius? En Gerard és nostre, lladre. Però què li passa a aquesta boja? Disculpa, Josep, no li facis cas, està una mica així per allà. Que en tracti de vostè, t'he dit. Marxa tu i els teus negocis, corrupte. Ai, de calla, sisplau. Cas un seu-me, aneu a pastafar, home! No, Josep, espera! La mare que els va matricular. Es pot saber on s'han ficat? Roger, què fas aquí? Això ho hauria de dir jo. On eres? I el Gerard? Doncs vinc d'espiar en Gerard i en Monràs. Després de clavar-los 4 crits, els molts podrits s'han escapat a la masia de Vent del Pla a fumar puros i a beure cava. De sobte han vingut 2 hostesses i han començat a tirar-li bitllets al Gerard fins que l'han enterrat. Bueno, amb l'alçada el Monràs tampoc s'haurà deixat massa diners. Què va, si amb 2 o 3 bitllets ja estava totalment cobert. Així que, estaven fent business? No, pel que he vist segur que estaven fent negocis. Va, doncs, comencem l'entrevista amb el Pep Cruz, que el tenim aquí el pobre esperant. I el Gerard, si vol, ja vindrà.
Gironí, actor i director de teatre. El nostre protagonista d'avui és membre d'honor de l'Acadèmia del Cinema Català. De cara amable, molts cops l'hem vist fent papers de personatges amb ombres llargues. Avui, a Romesco, repassem la carrera de Pep Cruz. Descobreix-te i sentiràs que el camí és immens. Bon dia, Pep. Comencem per Ben del Pla. Per què creus que 8 anys després encara recordem el personatge de Mont-ras? Home, perquè és un personatge que us explicaré que inicialment no havia de tenir massa recorregut. Unes temporadetes i ja està. Sí, no, havia de tenir petites intervencions, no era un personatge que hagués de ser gaire important. Però el que passa que jo me'l vaig anar fent meu i vaig començar a posar expressions i li vaig donar una dolenteria divertida. I quan els guionistes van veure que anava calant molt, llavors van ampliar el personatge, saps? I aleshores va ser quan va començar a agafar més volada i quan va anar quedant-se més en l'imaginari de la gent, perquè és el català típic. Doncs això diu molt de vostè. No, això diu molt malament dels catalans. Parlàvem Bueno, el Mont-ras era un home que les feia de tots colors, les mini una, però moltes vegades acabava perdent, de fet. Sí, sempre acabava. És una mica com el dimoni dels titelles, saps? Jo també, entre altres coses, he fet titelles. Que és un dels personatges que els nens estan esperant que surtin, però que volen que perdi. Doncs en Mont-ras també era un personatge que la gent volia que sortís en els capítols, però que perdés. Parlant de gent dolenta, escoltem una part del tràiler de Davant de la jubilació, l'obra que torna a principis de l'any que ve al Teatre Lliure. La jubilació és inajornable. Ai, Rudolf, si poguéssim reviure un altre cop. Tu estàs inquieta i constantment tormentada per l'esposa. Home, mira, davant la jubilació, abans de tornar-la a fer lliure, la farem a Madrid, 3 setmanes al Teatre Badia. Ara l'estim memoritzant en castellà, que és una creu, això. Sí, perquè, esclar, el català no l'oblides del tot, llavors se't barregen els idiomes i pots acabar dient allò, los soldados se acuestan, quan volies dir los soldados se acercan. Creus que Davant de la jubilació és una obra actual? Home, i tant. Cada vegada la situació política a Europa ens la fa més actual. És sobre un cas real d'un jutge, president de l'Audiència, que es va descobrir que havia estat comandant d'un camp de concentració. Jo recomanaria que s'hi anés amb una actitud especial. En Cristian Lupa, que és el director, ha creat una nova manera de fer teatre. Aleshores, no sé si vosaltres encara havíeu vist el Copito de Nieve, o si heu anat al Terrari, que et poses a davant d'aquell espai esperant que la serp es mogui, saps? I la serp no es mou. I en canvi tu pots estar 10 minuts mirant allà esperant que la serp es mogui. Has d'anar amb la sensació del que estàs veient és un terrari molt gran i les bèsties som nosaltres, els actors. Sí. I a vegades hi ha aquests moments d'immobilitat, saps? Però sempre hi ha algú que està a punt de saltar. Però hi has d'anar-hi amb aquesta predisposició, seure't a davant d'un terrari. I he vist que hi havia molts espais, que hi havia molts silencis, que això pot arribar a violentar l'espectacle. Molt, violenta, molt, però en aquell sentit que notes una cosa a la panxa, saps? A mi m'ha passat, i que dius, ai, què passarà, saps? És veritat que vostè és enginyer, que abans parlava de ciències? No tinc el títol, però he treballat uns anys d'enginyer. A xupa-xups? Sí, a xupa-xups, sí. Però treballava d'enginyer allí o treballava... Vaig començar d'enginyer i després ja vaig passar a l'exportació i vaig acabar sent director d'exportació i apoderat de l'empresa. Caram. Quan va veure... 24 anys. Quan va veure el pas, o sigui, quan va veure que vostè que anava per artista i diu, mira, les ciències les aparco de moment? No, jo ja ho sabia. El que passa és que això ho feia per poder-me pagar els muntatges de teatre que feia a Girona, amb el Tei de Sant Marçal. Saps? Això era una manera de poder pagar jo el teatre, però jo sabia que volia fer això, i el president de la Xupa-Xups ho intuïa, perquè a vegades m'adormia per allà. Creu que Catalunya coixeja en produccions a la gran pantalla? Home, cada vegada més ha baixat molt de fa 10 anys. O si anem a 15, encara més. Es produïen moltes més pel·lícules abans, que ara la producció bàsicament s'ha anat cap al centre, cap a Madrid. I com ho arreglem, això? És a dir, quina hi ha l'alternativa? Apostar a diners? Diners, això és una aposta. Aquí, si volem defensar una manera de veure el món, perquè a través de l'art expliques com veus el món, doncs s'hauran d'invertir diners. Si es diran, mira, els catalans veuen el món així, són capaços de fer aquesta pel·lícula de terror perfecta, són capaços de fer això altre. La gran arma, que és una arma que no fa mal,
mal i que no fa sang és la cultura. I si la cultura no té potència, el poble no té potència, no hi ha força, no hi ha talent, no es veu el talent d'una cultura si no hi ha manifestacions artístiques que la recolzin. Doncs esperem que puguin que augmentin el pressupost en el pròxim govern que se n'encarregui de fer-ho i que el puguem seguir veient en qualsevol obres de teatre i sobretot amb cinema. Bueno, i si no, vindrà a la ràdio. I tant, convidat estàs a Romesco les vegades que vulguis venir. Moltes gràcies. A vosaltres, xatos. I vosaltres ja ho sabeu, si voleu veure una obra de teatre diferent, amb un actor que no us deixarà igual, ens trobem al Teatre Lliure de Gràcia del 7 de febrer al 3 de març per veure Davant la jubilació. Doncs després d'aquesta entrevista farem un petit joc. Ai, quina por. I com que Davant la jubilació tracta sobre el nazisme, nosaltres proposarem una sèrie de frases i haurà d'endevinar si realment les va dir un nazi o ens les hem inventat. Ostres. Està preparat? A veure. Vale, comencem. Si Hitler no hagués matat 10 milions de jueus, seria una gran persona. Veritat o fals? Jo diria que és fals, aquesta. Doncs correcte, és fals. Llavors, Adolf Hitler va arribar a dir que un sempre es penedeix de ser tan bo. Cert o fals? Fals. Doncs això és cert. Això va dir... Home, em sembla que sí. Si ell se'n penedeix d'haver estat tan bo, imagina si hagués estat content. Va, el següent. Quan escolto la paraula cultura, sempre em poso una mà a la pistola. Cert o fals? Goebbels. Doncs és certa, la van dir, però la va dir Albert Leo Schlachter, no sé com es pronuncia. Schlachter, t'ho felicito, ho sabrà, jo no ho conec de res. Schlachter. Es veu que va haver-hi dubtes de qui havia sigut qui l'havia pronunciat aquesta frase. Sí, a mi m'havia arribat que li dien Goebbels. I llavors, per últim, els presoners que van anar a Auschwitz ho van fer per voluntat pròpia. Això és tan animal que només pot ser veritat. Doncs és fals. Ostres. Doncs bé, com que ha respost molt bé les nostres preguntes, gràcies, les frases, li hem portat un detallet. Què diu? A veure si li agrada. Són unes ulleres amb el símbol de dòlar, perquè ja que a vostè li agraden molt els negocis i els diners, doncs perquè les pugui portar per fer negoci. Jo me la posaré i em faré una foto amb això. I tant. Penjarem una fotografia de vostè amb les ulleres a les nostres xarxes socials, Romesco amb 2 U's, recordeu? I bé, doncs moltíssimes gràcies, Pep, per estar amb nosaltres. Esperem veure la Beat al teatre, el vindrem a veure, això segur, i que li vagi tot molt bé. Bueno, gràcies, us heu guanyat un vermut, això tampoc ho sentiran. Que bé. No es veurà, però es disfrutarà, Sí. Val, doncs moltíssimes gràcies i fins aviat. Vinga, gràcies a vosaltres. Bueno, què? Encara no ha tornat el Gerard? No, encara deu seguir amb el Monràs. Així que, creus que el fitxaran per la tele? No ho sé, però el Monràs té molt de poder, ja ho has vist. Doncs escolta, si el Gerard marxa, algú de nosaltres dos haurà de fer de presentador. Sí, és veritat. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Tio, deixa'm presentar a mi, no? I per què has de presentar tu? Doncs perquè al món de la ràdio ja hi ha masses presentadors amb tita. Ho seré jo. Nois, què passa? Merda, tia, hem tardat massa. Estic 2 minuts fora i ja estàveu discutint per qui ocupava el meu lloc, de veritat. Home, és que si te'n vas a vendre el pla televisió... El fitxatge encara està tancant-se. De moment seguiré per aquí. Potser al mercat d'hivern... Si no marxaràs d'aquí n'hi ha aigua calenta. T'aixeques de bon matí com a bon emprenedor. Sí que marxo, però amb vosaltres, perquè ja és gairebé la 1 del migdia. Nosaltres tornem dissabte vinent a l'hora i al lloc de sempre. Mentrestant, ens trobareu a Facebook, Twitter, Instagram a @Romesco. Recordeu, Romesco amb 2 U's. Segur que no marxarà, Gerard? Bueno, encara han de parlar d'alguna clàusula... Marxa, home, marxa! Només et mouen els diners. Sempre tramant com un fet de més. Envaït per l'ansietat, sense remei. No tens remei, tot just sents el tacte dels diners. No pots parar, i ara és massa tard. Només et mouen els diners. Calculat, una encaixada ferma